Aquest matí, tècnics de l'Ajuntament de Castellfollit, del Consell Comarcal i d'Incasol, propietari del bloc de pisos afectat per l'incendi d'aquesta matinada, inspeccionaven els possibles danys. Els bombers de la Generalitat han rebut l'avís quan passaven quatre minuts de la una de la matinada. L'incident s'ha produït al primer quart d'aquest bloc de pisos de 24 habitatges, deu a cadascuna de les plantes, primera i segona, i quatre més a la planta baixa. Alguns habitatges no estan ocupats per ningú. L'home que vivia al pis on s'ha originat l'incendi ha estat traslladat al servei d'urgències de l'Hospital Josep Trueta de Girona, on aquest matí es trobava estable. A l'habitatge hi havia bombones de botà que no han arribat a explotar. Els Mossos d'Esquadra investiguen les causes de l'incident. En un primer moment, l'incendi ha deixat confinats els veïns del primer i el segon pis. La planta baixa no ha resultat afectada. Els bombers han donat per controlar l'incendi poc abans de les dues de la matinada. Un cop han ventilat el fum que hi havia a l'immoble, els veïns han pogut sortir dels pisos on es trobaven confinats. En l'incendi han treballat 8 dotacions dels bombers de la Generalitat i 8 ambulàncies del SEM. El sistema d'emergències mèdiques ha assistit un total de 17 persones al lloc dels fets, dels quals només 8 han hagut de ser traslladats a centres hospitalaris de la demarcació per intoxicació lleu. 5 d'elles han estat ateses a l'Hospital d'Olot. A quarts de 12 del matí se'ls ha donat l'alta. Una sisena persona ha visitat el centre Olotí aquest matí. Es troba en fase d'observació a l'espera que també se li doni l'alta. Altres tres persones, un matrimoni i una menor, han estat traslladats de matinada a l'Hospital de Palamós. No han hagut de ser tractats a la cambra hiperbàrica i a les 10 del matí se'ls ha donat també l'alta. El seu pis no està afectat estructuralment, per tant, quan es donin l'alta a l'hospital podran tornar. Tots els veïns han pogut tornar a casa després de l'incendi. Alguns han preferit passar la nit a casa d'algun familiar. Els tècnics inspeccionen ara l'estat dels sis habitatges més propers a l'origen del foc. Aquest matí han determinat que els ocupants del primer quart on s'ha originat el foc i el segon quart ubicat a sobre no podran tornar a l'habitatge en les properes hores. Són quatre o cinc persones habitants d'aquests sis pisos les que podrien haver de ser rellotjades en les properes hores per l'incassol. Hi ha la possibilitat que siguin rellotjats en habitatges no ocupats del bloc. L'Ajuntament de Castellfollit està preparat per si calgués el rellotjament d'alguna persona en un altre tipus de dependències. Altres tres persones grans han estat traslladades pels serveis socials en residències de gent gran d'Olot per prevenció i és que el bloc ha quedat ocupat per una gran presència de fum i sotja després de l'incendi. Les tres persones grans eh, que s'han emportat al Tura i al Montsecopa eh, no perquè tinguessin la vivenda afectada a nivell estructural, sinó perquè hi ha una forta pudor fum i llavors, doncs, perquè la seva tranquil·litat, s'han doncs, portat, suposo, uns quants dies, tant a altura com al Montse Copa.